Jocs amb la llum. Coses que necessites. Rolls de paper del vàter. Una bossa de plàstic transparent. Retoladors permanents, bé negres o bé de colors. Gomes elàstiques. Tisores i una llanterna. Comencem. I ho faran els pares, retallant la bossa de plàstic en quadradets. Al centre de cada quadrat fareu dibuixos xicotets i els col·locareu a una de les obertures del rol de paper. Centreu el dibuix. Evitarem que el plàstic es moga usant la goma elàstica per ajustar-lo al rol. Col·locarem la llanterna a l'altra obertura del rol de paper i enfocarem cap a una paret blanca. Com que n'haurem fet molts, podrem veure les diferents imatges projectades i jugar i experimentar amb la llum, apropant o allunyant la nostra llanterna. Pots jugar tu a soles o en companyia. Ara toca a tu. T'atrevixes?